Ya estamos de vuelta aquí, ya estem de nou entre tots vostès. Ja saben, este és el programa que produeix Copeón de Naranja Ràdio, que emitix Tele7 i que, bueno, cada dimarts està per a contar-los temes d'actualitat. La veritat és que esta setmana havíem agafat com a fil conductor allò de la joventut, la formació i la implicació dels joves. Ho hem vist en l'esport, en la primera part, en el nostre convidat, Miguel Ángel Cuesta, i ara hem de veure en primera persona, en els joves i també en un àmbit que fins no fa molts anys no era massa habitual, allò de ser polític o tindre idees polítiques i d'anunciar-les i dir-les obertament no estava molt ben vist. El cert és que a poc cada volta són més els joves que estan implicats en política i que a més ho estan des de molt jovenets i d'una forma molt clara i molt cridanera. És que tenim convidats esta nit a la taula, són joves, són polítics i a més no tenen cap problema en dir que ho són des de fa temps i amb un fort convenciment. Començaré a presentar-los a la nostra convidada representant de Bloc Jove, ella és Laura Morant. Laura, bona nit, benvinguda. Bona nit, moltes gràcies, Carmen. També tenim representant de Joves Socialistes, José Manuel Prieto, bona nit i benvingut. Hola, bona nit, gràcies. I en representació de Noves Generacions del Partit Popular, en nosaltres està Dani Terrades, bona nit, benvingut. Bona nit, moltes gràcies, Carmen. Implicació de joves en política, perquè jo no sé si vosaltres sou conscients de que allò de tindre unes idees polítiques públicament i notòriament anunciades no ha estat tan fàcil durant molts anys i fins no fa molt de temps. Sou conscients d'aquesta situació? Què penseu? Jo crec que s'ha de distingir entre la política i el partit. Hi ha molts joves que tenen un compromís polític en la societat però que no necessàriament estan en un partit polític. Les associacions juvenils fan política juvenil, els sindicats o els joves en els sindicats fan política sindical. El que passa és que no tots fan política de partit o no tots s'aproximen a la política del partit perquè el partit és una altra cosa, és una eina a través de la que canalitzar la política i de portar-la directament en la teua veu o en la veu de la gent a la que representes a les institucions. El que passa és que sí que és cert que en els últims anys ha hagut un especial distanciament entre els joves i la política dels partits i el que cal fer ara és reconduir això. Sí, jo, per exemple, sempre he tingut una certa implicació política, des de ben menut he tingut certes inquietuds polítiques, un poquet veure com es definia l'eix esquerra-dreta o quina havia sigut la història contemporània del nostre país i d'Europa i del món. I justament per això vaig decidir estudiar la carrera de Ciències Polítiques i de l'Administració. Ara bé, acabé la carrera l'any 2010 i és el moment en el que decidís afiliar-me i entrar a formar part del que són les noves generacions del Partit Popular. Per formació no soc polític, soc politòleg, que s'anomena, els llicenciats de Ciències Polítiques s'anomenen politòlegs, i pel que he pogut comprovar, són ben pocs els companys de la universitat que han decidit donar aquest pas d'entrar a alguna determinada formació política i de traslladar una miqueta allò que s'ha après a la facultat al que és la política real, que sí que és cert que jo ho he pogut comprovar en primera instància, canvia molt el que s'ensenya a la facultat amb el que és la política real, amb el que és la política del dia a dia i el que és la política del carrer. Això he de dir que passa molt sovint, no sols en ciències polítiques, sinó pràcticament en totes les llicenciatures. El que estudies en la carrera és una cosa i el que després veus en el dia a dia és ben diferent. Sí, no, i simplement això, i la veritat és que estic prou satisfet amb el que ha sigut l'entrada a la política real, per dir-ho d'alguna forma, entrar a formar part activa d'un grup com són Noves Generacions del Partit Popular i poc més, i la veritat és que animaria la gent que tinga certes inquietuds polítiques i certa afinitat per determinats partits que entra a formar part, perquè no són els partits polítics ixos abstractes que moltes vegades s'entén en la gent, s'entén com els abstractes, sinó que realment es poden fer coses i es poden fer bé. Laura? Jo al fi i al cap soc una mestra dins de compromís, em dedique a la política però per afició, sempre dic de convicció, no renumerada. Continuo la meva feina, m'agrada el món associatiu, he viscut, en aquest cas, com dia Prieto, els sindicats fan política també, jo he viscut un entorn del bloc, de l'antiga unitat del poble valencià des de menudeta. Avui en dia milite més activament, però ho faig perquè d'alguna manera vull contribuir a millorar les coses en la meva societat, en el meu entorn. Puc estar enganyada, puc fer les coses bé, però al cap sí que tinc aquestes inquietuds per millorar, per acostar la política a la gent jove. Si algun dia tinc un càrrec renumerat en política serà perquè
perquè la meva gent m'ho demana, perquè realment ho valc o perquè vull, però a dia d'avui ho faig per convicció i durant el meu temps lliure. Així tot, no sé si heu sentit allò de la majoria dels joves als que se'ls pregunta si creuen en la política, si estan compromesos amb la política o amb algun partit polític. La resposta sol ser aquella de jo sóc apolític, en quant, com diu Prieto, fem política pràcticament des de tots els àmbits. Això era una tendència molt marcada i jo crec que des de fa uns anys cada volta trobes més joves compromesos amb la política. Penseu que és una tendència a seguir? Sí, jo, per exemple, vinc de... Tot el món ha dit el que era, jo vinc del món del periodisme, estudié periodisme i també dret. No m'ha passat en dret, però sí en periodisme, que és una professió que en teoria es dedica a informar i a, des de molts punts de vista, construir una única opinió. Resulta que sí que és una carrera de gent molt formada, no implicada necessàriament en política, però sí interessada en les coses que passen en la política. I el que passa en la carrera de periodisme crec que és un fenomen que s'està produint en moltes altres carreres, en moltes altres llicenciatures i també en la societat, perquè hem vist que sense estar afiliats a cap partit polític i sense estar manejats per cap opció, milers de joves han eixit en el 15M al carrer o han eixit estos dies protestant en favor d'una educació pública o al Lluís Vives, i ho ha fet gent que no estava organitzada de manera espontània i en raó d'un compromís social i polític que volien canviar, que volien reivindicar. Jo penso que la societat no és apolítica, que la societat no és passota, i molt menys els joves. Hi ha una consciència social molt important en els últims anys que jo feia molt de temps que no veia de moltíssima gent en els carrers. I això és cert que després es canalitza en una opció política, perquè tota aquesta gent que opina en el carrer després vota, com tot el món, però també és ben cert que sense la necessitat de que els partits polítics dirigim el nostre missatge a la gent està sabent definir el seu propi missatge en el carrer o a través de les xarxes socials o des de molts altres àmbits. I la gent que diga que és apolítica, a mi sols m'ha passat amb la gent que vota al PP, perquè si no, no m'ixen els comptes. La gent que és apolítica és totalment de dretes. Dani. Sí, jo crec que és un tòpic, això que es diu que la joventut passa un poc de la política o no tenen interès o inclús tenen una mala consideració del que és la política i els polítics. I és una miqueta, és un tema de cultura política i és un tema sobretot de cultura política als països mediterranis com és el nostre. No arribem al cas d'Itàlia. Itàlia quan plou, quan neix un dia com el que ens ha eixit avui, es diu allò de porco governo. És a dir, crec que és una frase que simbolitza prou el que és la consideració dels polítics i de la classe política que està en l'estat italià. Nosaltres no arribem a aquest nivell. Sou polítics els i a Itàlia se ho han guanyat, Vull dir, jo no ve de nou, no ve de nou, és una cosa que ja ve d'antic i una miqueta pot ser que sigui la lògica autoritària que s'ha viscut en determinats països, però sí que ha pogut conformar el que és aquest tipus de pensament. Jo entenc que els joves, sobretot, estiguen especialment enfadats o que es distancien prou del que és la política i la classe política. Jo detecto el que són tres problemes fonamentals a dia d'avui. Un és la crisi econòmica. La crisi econòmica que especialment estan patint els joves. Parlaven l'altre dia, quan van eixir les dades de l'atur, que hi ha un 48% d'atur juvenil al nostre país. És a dir, un de cada dos joves que vol treballar no pot fer-ho. Entenc també que hi hagi cert descontent amb el que són els partits polítics, no pel que són, sinó pel que pareix que són. Com he dit abans, entenem que els partits polítics són ens abstractes, són ens que no es preocupen, a vegades s'entén que no es preocupen per les necessitats reals dels ciutadans i als que és molt difícil accedir i inclús arribar a formar part de qualsevol tipus de cúpula directiva o d'elit. Això va en sintonia amb el que deia un sociòleg alemà, Robert Michels, que enunciava el que era la seva llei de ferro de les oligarquies, és a dir, deia que les oligarquies, en aquest cas les oligarquies polítiques, tendeixen a reproduir-se en el temps posant traves i posant instruments per tal que la gent de a peu no puc accedir al que són els càrrecs directius dels partits polítics. I també entenc que els joves puguen estar descontents amb el que són els polítics en si, perquè també, al igual que amb els partits polítics, s'entén que estan allunyats del ciutadà, s'entén que no escolten o no saben escoltar o no saben posar en pràctica el que seria la resolució dels problemes del dia a dia i que moltes vegades el que fan és una política de desprestigi, una política de si tu dius A jo dic B i si tu dius A i estàs preguntant-me què contesta això, jo ix per la tangent i Carmen, tu ho hauràs viscut milers de vegades en els programes. Ho vegem dia a dia, allò de que de repente uno diu blanc i l'altre obligatòriament sembla ser que ha de dir negre, però el que tu dius, efectivament, en els programes diaris, i els tres heu estat moltes vegades contertulis a la mateixa taula, no ha estat obligat, i de fet, en moltes ocasions, tots tres partits coincidiu en molts
aspectes. He de dir que també en la part troncal d'un problema, després cada un en la part de la solució del mateix opteu per qüestions diferents, però sí que coincidiu moltes voltes en qüestions. Vull dir que no és allò de perquè un diu blanc l'altre ha de dir negre, que és el que pensa tota la societat, però així tot em fa l'efecte, i no sé si ho sentiu vosaltres també, que avui en dia encara suposa una trava en molts aspectes allò de declarar-se políticament d'un entorn determinat. És veritat, encara hi ha moltíssima gent a qui li costa manifestar realment les seves opinions respecte a la política, però sí que m'avança moltíssim. Jo me'n recorde abans que dir una persona que era del PP li feia por. De fet, no trobaves mai ningú que havia votat al PP, i ara jo penso que les joventuts són més democràtiques, estem més obertes a escoltar, i la gent ja no té tanta por de dir realment si és d'un partit o té una determinada ideologia. El que sí que penso, perquè a mi m'ha passat en alguna que altra vegada, és que et tanques portes per declarar-te obertament o ser un personatge públic i t'enquadren en una determinada ideologia. Però penso que és una decisió que ho tria un dia, que té que continuar avant en les coses bones que té dedicar-te a l'àmbit polític i associatiu i en les coses dolentes, i moltes vegades penses si hi ha moltes més coses positives de dedicar-te a un projecte polític, en aquest cas si vols ajudar als teus veïns, als ciutadans, en millorar les coses de la seva ciutat o dels entorns més immediats on pugues tu tindre repercussió o ajudar. Tal volta la pregunta aquesta taula esta nit està de més, perquè evidentment si esteu així com a joves i com a joves polítics és perquè sou joves compromesos amb les vostres ideologies i amb els vostres partits, però és aquesta una qüestió habitual o continua fent-se bo allò de els joves no es comprometen? Bueno, la joventut està molt estigmatitzada i sempre se'ns diu primer que la joventut és passota, que és un dels primers tòpics que s'utilitza, i després que la joventut és el futur, i això també és una mentira universal que hem de començar a desmitificar els que creiem que els joves també som el present i que apostar per els joves no és sols apostar pel futur, perquè els joves també tenim present, i quin present, perquè els que estem patint sobretot la crisi econòmica o els que estem impulsant molts moviments associatius som la gent jove, som la gent que també ens impliquem en política. El que passa és que Laura ha apuntat una cosa que és de veres. Estar així i estar sense cobrar i estar perquè t'agrada té de vegades més contres que pros. Se te tanquen portes professionals, se t'obrin molt poques oportunitats que no siguin dins d'un món de la política que acaba sent endogàmic. Requereixes un compromís de dedicació que suposa llevar-li hores a la son, a la família o a les altres devocions. I com damunt la gent que està implicada en política no sols o no habitualment sols està implicada en política, sinó que està en moviments veïnals, en falles o en la Setmana Santa, el plus que has de dedicar-li a la política són moltes hores de sacrifici que de vegades no es veuen recompensades perquè la política és també molt ingrata. Aleshores, un dels fenòmens que nosaltres hem de desmitificar són primer els tòpics que ens imposa la societat i després els tòpics que nosaltres ens trobem a l'hora d'accedir a la política. Jo no és per ser utòpic, perquè no és de veres una utopia, hauria de ser cada volta més una realitat. Crec que hem de començar a canviar la manera de fer política. I per a començar a canviar la manera de fer política s'ha de començar a canviar la política per dins i començar a canviar els partits. Nosaltres, per exemple, estem donant molt de valor al compromís del simpatitzant o de l'amic que ens ajuda i col·labora, perquè tal volta la militància ja no té sentit, és més d'un partit dels anys 90 o del segle passat. Hem de ficar en valor el compromís d'aquesta gent que passa pel carrer, veu una porta d'una seu oberta o et pregunta a través de la teva pàgina web en què pot ajudar. Jo penso que això té tot el valor del món i penso que hem de començar a valorar-ho perquè suposa també enriquir des de moltes posicions el que és la pluralitat d'un partit polític. I o comencem a canviar això i comencem a derribar els tòpics, o pense que ho tenim prou mal. Sí, jo, com estàvem comentant anteriorment, crec que és un error això d'entendre el que és la pertinença a un determinat partit polític com l'afiliació directa i sobretot entendre el que són els partits polítics com aferrar-se a un PAC, no? És a dir, si tu estàs en tal partit polític eres això i això. Jo crec que la ciutadania avui en dia és molt plural i que majoritàriament té tendència cap a un determinat o un altre partit polític, però no s'ha d'englobar tot en un PAC ideològic ni en tindre totes i cadascuna de les característiques. D'altra banda, i almenys pel que fa al cas de Gandia, jo crec que la realitat es mostra prou favorable en aquest sentit. Ara mateix assistem 3 representants de les entitats juvenils dependents dels 3 partits polítics que governen a la ciutat i crec que això és una realitat és prou
prou favorable i prou important i que no crec que passa en molts municipis, per almenys en municipis propers d'ací, i perquè es fa, per exemple, que és el cas que més conec jo, que com són les noves generacions del Partit Popular de Gandia, nosaltres, per exemple, en els últims 5 anys hem triplicat la nostra base d'afiliats. És a dir, sí que hi ha una joventut que s'interessa, que té inquietuds polítiques i que actua en conseqüència, afiliant-se a determinat partit polític, i si no pot defensar les seues idees anant a un determinat programa de ràdio o inclús no vol estar en primera línia com puguem estar nosaltres ara mateixa, sí que el que dia Prieto s'acosten, col·laboren, si montes un determinat acte, fas un determinat fòrum, sí que venen, col·laboren i crec que això és el més important. Compromesos o no els joves en política, Laura? Jo penso que la situació actual en què certs partits polítics han deixat el panorama polític actual, jo entenc que els joves compromesos políticament no estan. I els comprenc, no? Perquè avui en dia molta gent té vergonya de dir que el seu pare o la seva mare és polític, perquè és que per la mala gestió, per les corrupcions, pel que siga, no? Per no haver sabut enfocar bé aquesta crisi, que uns tenen una part de culpa, els altres també. La política està en aquests moments en una credibilitat irrisòria, no? I costa moltíssim estar en aquestes associacions juvenils intentant que la gent es comprometa, dient que sempre diem el mateix, no? Nosaltres som diferents. És veritat que no és la política la que fa roïna a les persones, en un partit polític n'hi ha bons, n'hi ha dolents, però la nostra missió responsable de joves compromesos, si volem joves compromesos, és exigir als partits grans o als partits que estan governant que aquesta gent que s'enganya la facin fora, no? I començar a demostrar a la gent que els polítics poden canviar les coses, però per a poder demostrar a la gent que els polítics poden canviar les coses, nosaltres hem de recordar als nostres governants que quan s'enganyen se n'han d'anar al carrer, com se n'aniria una altra persona en una empresa, per exemple. Una qüestió que no sé si vosaltres penseu que passa o no. Em fa l'efecte que en moltes ocasions els partits polítics, i sobretot quan estem en època de campanya electoral, i malauradament des de fa uns anys, jo no sé com ho fem, però anem encadenant una campanya amb una altra, allò dels polítics, allò dels joves, de les polítiques de joventut, és més una eina electoral que una qüestió que els partits polítics tinguen assolit d'inici, de base. És a dir, no som un partit on tenim gent de tota edat, sinó que som un partit polític on a més n'hi ha una secció juvenil que ens ve molt bé, per exemple, per a fer enganxines, repartir publicitat, treballar en campanya electoral, donar una imatge, però a l'hora de dur endavant les polítiques reals, les de joventut es queden despenjades. No, jo no estic d'acord, anem a veure. Nosaltres, jo no sé com funcionen els altres partits polítics, però ser de joves socialistes no significa ser del Partit Socialista. De fet, hi ha dos carnets diferents i uno, si vol entrar a militar en el Partit Socialista, ha d'omplir una altra fitxa amb les seues dades independent de la que ompli per entrar a formar part de joves socialistes. Amb això vull dir que no som un apèndix del Partit Socialista. Nosaltres som un grup de joves d'esquerres que compartim una sèrie de valors i una sèrie de principis fonamentals i que recolzem sempre les campanyes electorals del Partit Socialista. No és el mateix que convertir-nos en militants aplaudidors per omplir grades o fer la faena bruta del Partit Socialista. I ens neguem a fer-ho perquè seria instrumentalitzar la quantitat de gent a la que representem i els valors als que defensem, que són valors que venen defendent-se fa molts anys a Gandia. Per cert, complim el nostre centenari enguany, vull dir que la trajectòria del que fem també ens avala. El que passa és que, clar, quan les promeses electorals es recorden sols cada 4 anys, sempre, sobretot perquè els mitjans de comunicació tendeixen a agreujar-ho, la gent pensa que sols els partits polítics fem promeses cada 4 anys, però jo crec que tots els que estem en aquesta taula estem permanentment observants de les polítiques de joventut, fent propostes o denunciant algunes de les que es fan i no ens semblen bé, i fent una permanent revisió del que passa amb les polítiques de joventut. Vull dir que si hi ha un tema que és d'interès per als joves, immediatament és un tema d'interès per a nosaltres i el fem arribar als mitjans de comunicació o als col·lectius amb els que ens reunim. Així que no és cert que les propostes siguin cada 4 anys. El que passa és que hi ha un altre factor que està per baix, latent, que l'apuntava Laura abans, que és la poca dignificació que es fa de la classe política. Quan la classe política és el tercer problema d'un país, considerat pels ciutadans com el tercer problema d'un país, per darrere de l'atur i la corrupció, evidentment tens un problema. I el problema no és sols de credibilitat, és un problema també de dignificació del que estàs fent tots els dies. Tu fas una tasca callada, fas una tasca silenciosa, fas una tasca on intentes canviar aquesta dinàmica de si el PP diu A, jo dic B,
i aquesta tasca no es veu reconeguda perquè immediatament la gent es fica amb el que cobren els polítics, que la gent ha de saber que els polítics cobren molt menys per la seva tasca pública que el que cobrarien en una empresa privada, o es clava amb les funcions d'algunes institucions, o es clava amb el sou dels polítics, que és el pitjor que es pot fer. I clar, quan tot el món contribuïm a desdignificar una funció pública exemplar com és la política o la dedicació del que fem nosaltres així tots els dies, ho tenim molt difícil de cara a la ciutadania cada 4 anys. I d'ahir que es genera la imatge de que nosaltres sols existim, o les propostes de joventut sols existeixen quan s'ha d'anar a demanar el vot a un jove. Sí, de fet la prova més evident que els joves estan molt implicats en polítiques, per exemple, 2 dels actuals regidors formen part encara de noves generacions del Partit Popular, un és Víctor Soler, l'altre és Vicent Gregori. Crec que és una prova evident que sí que hi ha una certa diferenciació del que és la secció adulta, per dir-ho d'alguna forma, i el que és la secció juvenil. Nosaltres, des de noves generacions, enviem notes de premsa, per exemple, als medis de comunicació, en nom de noves generacions, organitzem foros, organitzem diversos tipus de tallers, d'actes, i sí que tenim certa identitat pròpia. No diré, com m'ha dit Prieto, que no tenim, no sé com ho has dit, que no teníem res a veure amb el que és el partit. No, res a veure, no, això seria també prendre per tonto als públics. Sí que tenim la nostra identitat pròpia, però evidentment nosaltres estem emmarcats dins que són les idees del Partit Popular. Sí, nosaltres evidentment també. No, clar, però és que ho has dit d'una forma molt estranya, que sonava com som una cosa diferent. Autònoms quant a funcionament en la mateixa cosa sempre que venen processos no sols de cara a les eleccions, sinó també processos de cara al carrer. Vull dir, nosaltres no hem d'amagar que som socialistes, evidentment, som els joves socialistes. El que passa és que nosaltres no som, n'hi ha molta gent que milita en joves socialistes, però prefereix no fer-ho en el partit perquè participa dels processos de joves socialistes i s'ha de respectar. S'ha de respectar així. Sí, clar. Nosaltres igual a l'hora de fer campanya també muntem el nostre stand de noves generacions del Partit Popular a l'hora d'anar a una determinada fira o un determinat inclús en el propi Consell dels Joves estem com a noves generacions del Partit Popular, és a dir, tenim la nostra, igual que el Bloc Jove, que Joves Socialistes, la nostra identitat pròpia, i això és una cosa que jo he notat que sí que agraeixen molt els joves, és a dir, allunyar-se una miqueta del que pot ser la imatge del partit en si i anar una miqueta a buscar el que és la secció juvenil, perquè al cap i a la fi tots són joves, tenim les mateixes necessitats, tenim les mateixes inquietuds, i una miqueta això és el que agraeix la gent, que al cap i a la fi són els que venen a buscar-nos i és que en un determinat moment a vegades decideixen afiliar-se, col·laborar, etc. Tu també estàs d'acord amb les polítiques de joventut que es fan? Vull dir, no és allò de els joves aprofiten els partits per allò que aprofiten i després les promeses no es complixen? Jo és que estava escoltant-los i hem barrejat tantes coses. Sí que és veritat, des del meu punt de vista, que algunes polítiques de joventut, algunes coses reivindicades per els joves de la ciutat es deixen en l'oblit, però passa igual en les lleis mediambientals, sempre es queda tot en paper banyat. És el nostre deure transmetre la veu dels joves que s'acosten a nosaltres, a les nostres associacions polítiques, a l'Ajuntament, als departaments de joventut, però moltes coses s'obliden o no interessen, però passa en la política i nosaltres estem així per canviar aquestes coses. El meu partit, en aquest cas parlàveu dels afiliats, nosaltres afiliats en tenim, però sobretot tenim col·laboradors. Els nostres recursos són escassos i damunt som un partit que molesta. Molesta perquè no tenim això. És que es riu perquè estic rient jo també, perquè jo els he demanat avui que feren la mínima política possible. Laura ho havia complit fins ara, però va arribar el teu torn. És que em barreja tantes coses que ja... Jo pense Compromís, a dia d'avui, és una coalició política d'iniciativa i del Bloc que molesta. Molestem perquè tenim molts joves que no s'afilien al partit, però perquè estan en tantes associacions que una quota més ja no podrien. Molta gent que està a dia d'avui en el Bloc fa política de carrer, la fa a favor de l'educació, de la sanitat, precisament no estan afiliats al Bloc, però contribueixen a aquesta política que no arribarà mai a ser renumerada perquè no tindran càrrecs de regidors, però és una manera de contribuir a allò que tu creus. Jo penso que moltes persones que estem en Compromís ho portem des de menuts, ens ho inculca els nostres pares, l'escola, els entorns, i la nostra política des de Compromís és un poc dura perquè contínuament estem censurats i continuem dient som els que molestem, som els crítics i els diferents, però bé, és la nostra feina i estarem per vigilar. La gent pot comprovar a dia d'avui les polítiques de joventut, les van poder comprovar en el PSOE, jo discrepo d'algunes coses, crec que Prieto ho dirà així, té molt bona voluntat, discrepo en polítiques de joventut que es van fer en el govern del PSOE, discrepo ara moltes polítiques de joventut que està fent el regidor actual de joventut, no vol dir que no n'hi hagi bona intenció, però
intentem complir allò que prometem i no deixar un paper mullat. Si no, així estarà Compromís per a recordar-ho contínuament, que s'ha de complir i s'ha de fer cas al votant i a la gent que no vota i que el diu, fes un pla jove o complir certes coses. Adés, ser jove i polític suposava, entre d'altres, donar moltes explicacions. Avui continueu donant explicacions des de a casa, companys de la universitat, amics de carrera, allò de... Sobretot, com deia Prieto Adés, seguint la política i els polítics, allò que més preocupa en tercer lloc als ciutadans, quan uno és jove i es declara amb una ideologia, amb un compromís i amb una militància, s'ha de passar la vida donant explicacions de com i per què? Sí, les has de donar, i especialment les has de donar si eres dona. Jo no soc dona, però és evident que les dones donen moltes més explicacions, malauradament, en aquesta societat que els homes. Però nosaltres també les donem, perquè suposa renunciar a la família, suposa renunciar a moltes hores de son, suposa, si un dia els teus amics s'han quedat per a fer plans, tu evidentment no pots perquè tens alguna cosa. I com li dediques 2 o 3 dies a la setmana, habitualment dels 5 o 6 que té la setmana, i després els caps de setmana tens alguns actes de partit als que necessàriament has d'acudir, és molt difícil compatibilitzar aquestes funcions sense haver de justificar-te permanentment per algo a lo que no es dedica molta gent, perquè la política no és una activitat professional o vocacional comuna, la política és una dedicació on molt poca gent estem en primera línia. Has de donar moltes més explicacions per ser dona, Laura? Com a dona, com a jove, per les dues bandes. Suposo que sí que... No sé si... Jo personalment, pel meu caràcter, no sé si serà aquest caràcter per ser dona, no? Sí que he de justificar moltes vegades i donar explicacions del que soc i del que faig. Moltes vegades també t'ho pregunten i tu estàs en una posició actualment que estàs obligada també moralment a explicar per què fas certes coses, per què vas a una manifestació, per què envies una nota de premsa queixant-te de les coses, és la meva responsabilitat i sí que és veritat, ho he de fer al llarg del dia als meus pares, als que deixen moltes vegades abandonats per anar a un sopar d'àmbit associatiu, a la meva parella que paga això, que reste hores de la meva relació per dedicar a altres persones, però bé, és una elecció, i és bonica l'elecció també. Bueno, menys mal, perquè semblava ja quasi un castig. Dani? Home, jo personalment no he tingut que donar massa explicacions, jo crec que la gent que em coneixia ja sabia quina era la meva forma de pensar i crec que poca gent s'haurà sorprès quan vaig donar el pas a afiliar-me a un partit polític. Sí que és cert que la militància o l'afiliació a un partit polític, com estan dient els companys, el resta hores per a tu mateix, hores oficials, com puguen ser d'actes oficials, d'acudir a un fòrum, d'acudir a una reunió d'associacions, i hores extraoficials, perquè de vegades estar mateixa parlant amb els companys, qualsevol notícia d'actualitat te la venen a comentar a tu perquè saben que tu pot ser que estigues enterat o que saben que tens cert interès. Però sí, jo crec que val la pena veure a la gent que ens agrada la política estar clavada dins i sobretot és una cosa que si algun dia podem arribar a fer aquesta vocació de servici públic és per al que serveix la política, podrem donar-nos i molt per satisfets. Bé, doncs jo crec que es tractava de donar una imatge de com són de compromesos els nostres joves i, des de si tots són com els que estan a la nostra taula, el compromís és elevat. Hem d'acomiadar-nos i tan sols es resta agrair, com no, als nostres convidats, a Laura, a Dani, a José Manuel, que hagin estat esta nit amb nosaltres compartint la nostra tertúlia. A vostès acomiadar-los, espero que hagin estat, com diu el nostre programa, a tu gusto, i que hagin pogut gaudir d'aquesta horeta curta de programació. El nostre compromís, que també som compromesos, és d'estar així la propera setmana amb més temes, amb més històries que contar-los i amb més qüestions a debatre o a comentar en la tertúlia. Gràcies per haver estat una nit més amb nosaltres i fins la setmana que ve. I love Paris in the springtime. I love Paris in the fall.